Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de la revolució de les formigues, de la Teresa Saborit. Atenció, perquè aquesta és una novel·la que pot provocar urticària en aquella gent que pensa que el dia 1 d'octubre no hi va haver referèndum o que no creu que hi vagi haver declaració d'independència o fins i tot que creu que hi ha 2 milions de catalans que estan alienats. Si, pel contrari, sou dels que veu estar al peu del canó aquells dies, en aquesta novel·la us hi reconeixeu. La Teresa Saborit ens fa reviure els moments previs del referèndum, les setmanes prèvies, el mateix dia i els dies posteriors, en una mena de thriller trepidant en què els protagonistes d'aquells dies de màxima tensió reviuen els fets. Hi apareixen persones amb alta responsabilitat dins l'entramat independentista i aquells que intenten fer-los fracassar, però també la gent de peu, la gent de carrer, que lluiten amb convicció per allò que creuen. Aquesta és una novel·la trepidant, viva, amb personatges abocats a resoldre situacions que ningú s'hauria esperat i centrada, sobretot, a intentar entendre per què els fets van anar com van anar i a respondre aquelles preguntes que hagin pogut quedar una mica a l'aire. En tot cas, atenció, perquè si deixeu un comentari al peu del vídeo intentant definir com veu viure aquella jornada del dia 1 d'octubre del 2017, entrareu en el sorteig d'aquest exemplar de la Revolució de les Formigues signat per la mateixa autora i dedicat a tots els seguidors del videoblog Esgarrinxades Utòpiques.